A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Tret de sortida al quart torneig del circuit Audi Padel Series que es disputa al Club Tenis Serra Mar, amb la presència de 72 parelles dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i en segona i tercera femenina. David García, entrenador de pàdel i tenis del club, explica com es presenta la setmana i anima els aficionats al bon pàdel a presenciar els encontres de la competició. Bueno, se presenta emocionant, com sempre. Vull dir, aquí al Serra Mar, avui primer dia, ja han hagut partits molt disputats i esperem que continuï així tota la setmana. Animo, com dic sempre, a la gent del terreno, a veure aquí el millor pàdel de les Terres de l'Ebre i Baix Maestrat, que les primeres, segones, terceres i quartes, és que te trobes partidassos a totes les categories. A diferència del que és habitual, les finals de les diferents categories no es disputaran diumenge dia 12 de maig, sinó dissabte dia 11 per la tarda.